El Partit Popular, en este cas, que és la estructura que està darrere d'aquests casos de corrupció, el que fa és practicar un antivalencianisme profund. Crec que és profundament antivalencià la imatge que s'exporta de corrupció, de comptar diners per milers, diners bruts, dels saquets, dels presumptes delictes electorals, de les trampes. És una imatge vergonyosa que no se correspon amb la gent treballadora i honrada que cada dia s'alça pel matí i intenta traure la seva vida i la seva família endavant. I nosaltres estem treballant per dues coses fonamentals. Una, que tornen fins a l'últim cèntim que han furtat. I este govern no pararà de treballar perquè aquells que s'han dut els diners de tots els valencians, els col·legis dels nostres fills, les residències dels nostres majors, tornen fins a l'últim cèntim que han robat. I segon, perquè la imatge d'esta comunitat se corresponga amb la gent honrada que viu en aquesta comunitat. I això són les dues línies de treball que en aquest tema anem a mantenir.